Estem a la recta final de temporada, però encara queden algunes actuacions destacades per a les colles de casa nostra. És el cas dels Tirallongues de Manresa, que aquest cap de setmana es desplacen a la plaça Octavià de Sant Cugat, una oportunitat per als manresans per tornar a mostrar el seu múscul de final de temporada. Actuen al costat d'una de les colles revelació de la temporada, els Gaussacs, que enguany s'han convertit en colla de 9 pisos. I també ho fan al costat dels Micacos de Badalona. De ben segur, la diada estarà marcada per l'actualitat política. En Raül Romeva, membre detingut del govern català, és casteller actiu dels castellers de Sant Cugat i el seu empresonament ha aixecat una onada d'estupor entre els membres de la colla Gaussac. Els Segals d'Osona també tenen sortida per tancar temporada. Viatjaran fins a Barcelona per participar en la diada dels castellers de la Vila de Gràcia. Ho faran al costat de la colla local i dels castellers del Poble Sec, mentre que els moixiganguers actuaran a la festa major de Sant Martí de Tous al costat dels castellers de la Sagrada Família, també diumenge al migdia. Per la seva banda, els Picapolls de la Gavarresa actuaran diumenge al migdia a Torrelles de Llobregat al costat dels Encantats de Begues i els castellers de Sant Vicenç dels Horts.